faig feina com a directora de la Fortalesa de la Mola, amb els serveis que ofereix Cordial Hotel en el sector turístic de Menorca. Per la tertúlia d'aquest proper dimarts he pensat que seria molt interessant fer un poc un repàs a la història de la Fortalesa de la Mola des del moment que es va projectar la construcció fins avui, que serveix com un espai de referent turístic i cultural de la història militar de Menorca, no? Per tant, me va semblar que fer una tertúlia allà on puguem explicar una mica cada etapa d'aquí de la fortalesa, se podria generar una certa participació per part dels assistents, ja que me consta que hi ha molta gent que d'una manera o altra ha tingut una implicació directa, o bé en familiars, o bé en veïns, o bé amb les diferents etapes de la Mola. A jo m'agradaria que sortiguessin anècdotes personals, perquè si bé estàs el que més falta ens fa a l'hora de transmetre la història i tot el que ha estat testimoni a aquest recinte, a aquest espai, no? I aquesta part humana és el que contraposa la duresa i si bé està l'agressivitat que en determinats moments pot transmetre aquest recinte, no? Aquesta part humana d'anècdotes divertides, menys divertides, més tristes, més alegres, crec que és una vessant que m'agradaria molt aconseguir a través d'aquesta tertúlia.